Atenció, gent del Clash, sóc en Ferran, de Molt Bojos, i avui portem un vídeo d'estratègia. Avui ensenyarem com farmejar Dark Elixir, amb la tècnica de la Super Queen. Doncs sí, Super Queen. Per fer la Super Queen, jo faig servir el meu exèrcit estàndard és de 8 Wall Breakers, 6 Healers, 60 Minions, 3 Rage i un Salt. Ups, a veure si perdem la connexió. Normalment el Salt no el faig servir gaire, és només per ser un cas, per això porto 8 Wall Breakers, per intentar que no passi, per no necessitar fer servir el Salt. I els Minions, tot i que estem farmejant per negre, són molt útils, perquè pots fer funnel a fora als edificis exteriors i també pots fer funnel als edificis del primer anell de defenses. Llavors, és una de les gràcies de fer servir els Minions. Hi ha gent que no li agrada per raons òbvies de que estàs farmejant negre, no t'interessa gastar negre. Però bé, jo crec que és útil. Ja veus, al final només són 600, guanyarem molt més. Des de l'update és molt més fàcil farmejar negre. Encara hi ha gent que té això fora, no sé ben bé què pensen. Des de l'update és molt més fàcil farmejar negre, es troben molt més botins, de negre almenys. Hi ha gent que s'està queixant de que farmejar és més difícil, però no per al negre, no per al meu cas. Llavors, anem a buscar un objectiu interessant per ensenyar la tècnica de la Super Queen. 500, massa poc. Aquest tenia el Tom fora, em sembla, no m'he fixat. 2500 està. Intentem agafar aquest. Aquí entrarem per aquí. Al final l'únic que pot passar és que se'ns desviï. És un dels problemes de la reina, és que es desvia molt fàcilment. Ja et dic, fem servir els minions per fer funnel. L'ideal és que quan la defensa comença a disparar a la reina, una torre d'arquedes, quan comença a disparar a la reina és quan hauries de tirar els minions per allà, però en aquest cas estan molt lluny. Ara sí, aquesta torre ja comença a disparar, doncs ja li tiro els minions. La reina també li està disparant, tothom està disparant, però bueno, està a punt de caure ja. Tirem els Wall Breakers per veure si ens estalviem els salts. Ja estem a dintre, això ja ho tenim. Com a mínim aquí ja tenim el negre del col·lector, de l'extractor, de l'estorage. Quan la torre veus que la torre està disparant a la reina, doncs minions. Els Teslas són un dels grans problemes, són potser el gran enemic, sobretot des de l'update, perquè és molt més difícil mantenir el nivell de la vida, ja que han baixat la curació de les healers, llavors és molt més fàcil que et baixin el poder a la vida de la reina molt més ràpid, sobretot quan surten les Teslas. A veure si la reina va cap allà i així també ens agafa el Town Hall. No, mira cap aquí, que la gent te vulgui. Si netegem una miqueta igual torna enrere. No obrirà perquè hi ha una Tesla allà. Bueno, bé, ja torna, doncs que bé. A partir d'aquí ja tenim el Town Hall, 600 més, ja ho tenim això. Si veig que a l'altre extractor, a l'altre drill hi ha molt de negre, doncs ja tiraré el rei allà. Si no, ens quedem amb el que tenim i ja està. Tirem el rei aquí i robem el que ens queda i ja està. Activem la reina, activem el rei, que recuperim vida. Ups, una bomba. I cancel·lem. 2500 i 21 copes. I el bonus. El rei sí, el rei té que dormir un ratet, però la reina 21 minuts. La reina 5 minuts. 5 minuts no és res, i a més no he deixat l'exèrcit preparant-se, o sigui que
I entre que es fa l'exèrcit ja tinc la reina un altre cop a punt. Una de les gràcies de la Super Queen és aquesta. No hem gastat spells? No hem gastat spells. Una de les gràcies de la Super Queen és aquesta. La reina ara la tinc per defensar també. I sobretot ara que ja no pot deixar l'Ajuntament a fora, és important que la reina defensi també. Pues res, això és la Super Queen. Anem a veure un altre atac. Com podeu veure, 2.500, 2.500, 2.000, 4.500, 3.000, 2.000, 2.200, oi, també alguna vegada també fallo. 2.500. Com podeu veure, Super Queen pots atacar bastant sovint. Cada mitja hora podries atacar i són 2.500 que pots guanyar fàcilment. No és complicat guanyar 2.500. No, i ni has d'estar buscant molta estoneta. Anem a mirar un altre atac. La mateixa tècnica, tiro la reina i tiro els healers, i aquí pues, anar esperant. La veritat és que ara amb els 30 segons més tampoc no hi ha pressa, tens molt més fàcil tot. Netejo una mica per fora. Intento trencar el món exterior. He fallat, però bueno, tinc més Bowbreakers. Aquesta és la clau. La idea és no gastar l'espel que tarda mitja hora en fer-se i sempre el pots necessitar més endavant. Aquesta aldea només trencant un mur ja estàs a dintre. Aquí tiro el Rage perquè la veia patir una mica la reina, també l'he activat i a partir d'aquí ja estàs a dintre. O sigui que tots els X-Balls m'estan disparant, però les healers amb el Rage és la super reina. Aquí sí que és la super reina. Abans es podia fer, amb una reina 15 ja podies fer-la, ara jo, després de l'update, potser amb una reina 20, perquè sí que és veritat que les healers curen menys, costa, és molt més fàcil que te la matin ara. Ja tinc el negre, sí que aquí gasto un altre Rage, no m'importa gastar Rage, ja et dic, la idea és aconseguir el negre, gastar rosa no m'és igual, l'únic problema és que tinc que esperar que es facin, però bueno, si els deixes allà fent-se, ja tardes menys. A partir d'aquí ja tinc el negre del storage, aconseguirem el negre que dona el Town Hall i ja acabem la partida amb la reina full. I encara ho tenim això. Yes. I acabem la partida. Mira, el Tesla m'ha tocat. El Tesla és molt perillós. Però bé, ja veieu. Això és la Super Queen. No té cap secret. Simplement practicar, perquè l'únic difícil és fer una mica de funnels. Molts cops passa que la reina se'n va a pastar. És pràctica, ja està. I fins aquí la tècnica de la Super Queen, perquè farmegeu negre like a boss. Si teniu dubtes, deixeu-los als comentaris i els intentaré solventar. Si us ha agradat, doneu-li like i subscriviu-vos per més vídeos de Clash en català. Esteu atents i sapigueu que som molt bojos.